xulet que porta. Ai, que ja ha sortit el xulet i tot. Ai, que és ben rosset, ell, ben rosset. I és ben mono, ell. Ai, que és guapo. Ai, quina cosa més... Acció! Hora! Les 10:01. Les 10:01? Una hora cap i cua, bona senyal. Pes! 3 quilos 320. 3 quilos 320, perfecte. Pulsacions! 120 pulsacions. 120 pulsacions, Déu-n'hi-do. I alçada? 49 centímetres. 49 centímetres, sí! Mesures generals! 2 cames. De 20. 2 braços. De 15 centímetres. 2 peus de 6 centímetres. I amb 5 dits. 2 mans de 5 centímetres. I amb 5 dits. 2 orelles de classe 3. 2 ulls del tipus 3. Un nas del grup 5. Una boca del 4. I un crani de 19. No, jo estaria a l'edat mitjana, jo seria un cavaller que aniria a les creuades. Per favor, Despierra. En la nostra vida ens acompanyen molts més números dels que ens pensem. Són números gairebé invisibles, però estan en totes les coses. Però no avancem esdeveniments i comencem pels més coneguts, pels números naturals. Naturals? Naturalment. Ah.